President del Consell d'Eivissa, en Vicent Torres, li ha retirat les competències d'esports en el conseller David Ribas per agilitzar el pagament de subvencions a entitats esportives que porten anys de retard. La reacció de Guanyem no s'ha fet esperar. Li demanen al president que faci igual amb els retards de benestar social que gestiona Lídia Jurado i amb les ajudes esportives que depenen de turisme. El Consell d'Eivissa ha obert dos expedients a l'alberg juvenil de Sant Antoni, un d'ells és més greu per comercialitzar-se com un hotel. L'empresa s'enfronta a una sanció d'entre 40.000 i 400.000 euros, però ha recorregut l'expedient per la via judicial, així que l'assumpte està en mans de jutges. Hola, bona nit. Els pareixerà impossible, tenint en compte la gran quantitat de gent que busca un lloguer assequible, però actualment la llista d'espera per optar a un pis de lloguer a Sibavi està buida. Els pitius, la resposta és senzilla. El govern balear no disposa ara mateix de cap habitatge disponible, ni hi ha cap procediment d'adjudicació en marxa. Les obres de la carretera de Santa Eulària han obligat a tallar temporalment l'accés a la carretera de Santa Lletrudis per als cotxes que van en sentit cap a Santa Eulària. La situació habitual de col·lapse per al trànsit s'ha agreujat aquests dies amb aquest tall, que durarà previsiblement fins dissabte. Tothom, i especialment els agricultors, miren aquests dies cap al cel esperant la pluja que no arriba i que tanta falta fa. Aquest febrer no han caigut ni 2 litres per metre quadrat, quan és habitual que en caiguin 40. Les collites d'hivern es veuran greument afectades si la situació no canvia. El president del Consell d'Eivissa, en Vicent Torres, ha decidit retirar-li les competències d'esports al conseller David Ribas. Diu el Consell que el motiu és agilitzar el pagament de subvencions a entitats esportives que porten anys de retard. Les coses es posen tenses entre l'equip de govern perquè Guanyem ha contestat carregant contra la consellera de Podem, Lídia Jurado, i contra la direcció insular de turisme, que també, diu Guanyem, acumulen retards. El president del Consell d'Eivissa, Vicent Torres, començarà a gestionar a partir d'ara les competències en matèria d'esports, actualment administrades pel conseller David Ribas, a qui relega d'aquest càrrec. Ribas mantindrà les carteres de Cultura, Educació, Joventut i Patrimoni. L'objectiu d'aquest canvi és solucionar, com més aviat millor, l'impagament de les subvencions a l'esport insular, que acumula un deute de més d'un milió d'euros. A voltes, l'administració té uns plaços que no són per tots, que no són els convenients per tots. Bueno, nosaltres no hem mirat que siguin eleccions o no, sinó hem mirat que tenim una problemàtica greu amb el món de l'esport, doncs s'ha assumit per intentar solucionar el més aviat possible aquesta problemàtica, s'ha assumit des de presidència. L'actual director insular d'esports, Fernando Gómez, que passarà a dependre de presidència, assegura que és la solució més pràctica. Simplemente es para agilizar, porque la conselleria tenía 5 áreas, tenía cultura, patrimonio, educación, deporte y juventud, y por mucho que se intentase, y se estuvo intentando trabajar en diferentes opciones, era inviable en la práctica sacar todo el atasco que había. No ayuda tampoco, no lo he querido decir al principio, porque no quiero que sea una excusa, que cada vez la burocracia es más restrictiva, y al final hemos optado por lo más práctico, que es ayudarnos de presidencia para que las ayudas lleguen cuanto antes y sobre todo que los clubes cobren porque lo están pasando bastante mal. La máxima institución insular pretén trasladar als clubs, associacions, federacions i promotors d'esdeveniments esportius que s'estan fent tot el possible per resoldre la situació. Com veuen, des de Podem i PSOE intenten donar normalitat en aquesta decisió unilateral, però Guanyem no ha volgut quedar-se callat i ha respost a la decisió del Consell atacant a la consellera de Podem, Lídia Jurado, que gestiona l'àrea de benestar social. Guanyem exigeix al president que actuï amb la mateixa contundència que ha fet amb en Ribas, amb el Departament de Benestar Social i, ja de passada, amb la Direcció Insular de Turisme, on també s'estan produint retards igualment greus. Segons Guanyem, es refereixen a les ajuts per les associacions sociosanitàries o les proves esportives on participa turisme. També des de Proposta per a Eivissa han demanat al president del Consell que assumeixi la gestió de les ajudes a la Conselleria de Benestar Social.
Per cert, ara que parlam de proposta per a Eivissa, explicar-los que Antoni Roldán ha estat ratificat avui com a candidat d'aquest partit a l'Ajuntament de Vila, canviant d'assumpte, perquè el Consell d'Eivissa ha obert dos expedients de l'alberg juvenil de Sant Antoni per vendre's com a un hotel a internet. El Consell reconeix que és cert allò que ve denunciant des de fa temps la Federació Hotelera i ha comprovat que l'alberg no només no està inscrit en el registre d'activitats juvenils, sinó que s'està comercialitzant com una empresa turística. Per aquesta infracció en concret, l'empresa s'enfronta a una sanció d'entre 40.000 i 400.000 euros, però ha recorregut l'expedient per la via judicial, així que l'assumpte està ara en mans dels tribunals. L'altre expedient que li ha obert el Consell és per oferir serveis turístics, com ara els de cafeteria, i la sanció en aquest sentit va de 6.000 en els 40.000 euros. La manca d'habitatges disponibles i el fet que no hi hagi cap procediment d'adjudicació operatiu ha deixat a zero la llista d'espera per optar un pis de lloguer de Sibavi i ses Pitius. El govern balear no disposa de la quantitat d'habitatges suficients per donar sortida a la demanda cada volta més gran degut als preus abusius del lloguer. Malgrat les més de 3.500 famílies en llista d'espera perquè se'ls adjudiqui un pis de lloguer de l'Ibavi a Mallorca i Menorca, a les Pitius no n'hi ha cap. La raó, ben simple, no hi ha habitatges disponibles ni cap procediment d'adjudicació en marxa. Sí, que falta vivienda social, sí. Más gente cree que quieren vivir que hay viviendas siempre. Y aunque ahora hay más viviendas para alquiler todo el año que antes. Me parece algo complicado para todos los que queremos venir a trabajar. L'augment de peticions des del primer any d'aquesta legislatura ha sigut espectacular i és més d'un 60% més alt que fa 4 anys. La principal motivació, el continu ascens del preu del lloguer. Imagínate, no sale por lo servido, no sale, o sea, no. Ara el govern s'ha trobat amb l'inconvenient de no disposar d'habitatges per donar sortida a aquest augment de la demanda. A totes les Balears, l'Ibavi tan sols disposa de 1.800 habitatges de lloguer, que la hipòtesi impossible de que tots quedessin buits de cop no donarien servei ni a la meitat de peticions. Estaria bien y sería necesario que se pusieran un poquito las pilas a nivel del govern para facilitar un poco el tema de la vivienda, sobre todo en las pitiusas. Un altre problema afegit és que molts d'aquests lloguers s'ofereixen morositat. La meitat dels inquilins té algun rebut pendent de pagament i hi ha casos extrems de ciutadans que porten gairebé 2 anys sense pagar la quota. Paral·lelament, l'executiu va posar en marxa l'any passat una línia d'ajudes al lloguer privat que, no obstant, no acaba de satisfer tampoc la forta demanda i les dificultats de molts residents. Ara que parlem d'habitatge, aquesta tarda el Consell d'Eivissa ha celebrat un nou taller dins de les quartes jornades sobre el dret a l'habitatge a Silla. Els advocats Juanjo Ferrer i Eduard Clavell han resolt els dubtes dels assistents enfocats avui com afecten els ciutadans el nou decret de l'habitatge. Recordem que des del passat dia 30 de gener fins al pròxim 24 de juliol s'estan fent aquests tallers a la planta baixa del Consell. El següent es farà el dia 27 de març. A Eivissa trobem moltes vegades gent que fa contractes d'11 mesos, pensant que així es fa un contracte de temporada, fer una mica de frau de llei, i llavors la gent vol saber si quan fa 12 mesos ha de marxar o no. I els diem que no, que si és un contracte de vivenda habitual, doncs que abans era 3 anys, ara serà 5 anys, encara que el contracte posi 11 mesos, per exemple. Més coses. La Comissió d'Assumptes Institucionals del Parlament ha debatut avui sobre el finançament de la capitalitat de Vila. Podem, amb el suport de PSOE, ha volgut aprovar un augment d'un milió d'euros en la quantitat que rebria la ciutat en ser capital, passant de 5 en 6 actuals. La iniciativa, però, no ha rebut el suport de la resta de formacions polítiques. PP i Grup Mixt hi han votat en contra i Més per Mallorca i Més per Menorca s'hi han abstingut. La sinistralitat laboral ha baixat a les Pitiuses, concretament Formentera, Silla de Balears, on menys accidents es van produir l'any passat. Parlam d'una caiguda de 11,6% a Formentera i d'un 4,5% a Eivissa. Per sectors, la construcció acusaria la major baixada, seguida del sector serveis. Les Pitiuses van liderar l'any passat el descens de la sinistralitat laboral a les Balears.
Formentera és l'illa que presenta la major caiguda amb un 11,6% menys d'accidents que el darrer any. A Eivissa la baixada és del 4,5%. Es un dato positivo, pero también quiero seguir incidiendo en que Baleares sigue siendo la comunidad autónoma con el índice más alto. Por lo tanto, en ningún caso podemos bajar la guardia en este sentido. Per sectors, la construcció ha registrat la major caiguda amb un 3,9% menys d'accidents, seguit del sector serveis amb un 2,1%. A més, Castro ha criticat la temporalitat perquè... Más del 35% de los accidentes que se producen son en aquellos trabajadores que llevan prestando servicio entre 6 días y 3 meses. Tanmateix, Castro remarca la importància de les mesures de prevenció de riscos al treball. Recordem que a 2018 a Eivissa es van produir 3 morts laborals. Castro també ha assegurat que la conselleria està valorant la demanda de les Kellys perquè reconeguin les malalties dorsolumbars. Estamos en el proceso de modificación del Real Decreto y primero hay que avanzar en el estudio científico-técnico que lo llevan a cabo médicos en el Instituto Nacional de Seguridad y Higiene. De cara a la temporada vinent, el govern balear està gestionant amb l'Espanyol poder tenir més recursos per combatre la precarietat laboral. Respecte al bus que la setmana passada va morir mentre supervisava l'emissari de Talamanca, la directora general de Treball només ha explicat que la investigació continua en marxa. Seguint amb accidents, el conductor que ahir va col·lisionar amb una moto a la Cruïlla dels Caçadors ha quedat en llibertat, amb càrrecs, després de declarar avui en el jutjat número 3 d'Eivissa. Conduïa un cotxe robat, sense permís de conduir, i va fugir del lloc de l'accident. El motorista va resultar ferit greu i ha necessitat una operació a una de les seues cames. Avui ha deixat la UCI i ha passat a planta. Agents de l'equip de robatoris en el camp de la Guàrdia Civil, el grup Roca, desaconsella fer patrulles ciutadanes per evitar robatoris a domicilis. Aquesta és una de les conclusions que es varen extreure de la reunió que va tenir lloc ahir amb els veïns de Jesús per evitar més robatoris com els que es venen denunciant en els darrers mesos. Bueno, ja m'han entrat moltes voltes, però no en tenim. Però penso que, com que Jesús ha crescut molt, i hi ha grans urbanitzacions en xalets de categoria i això, doncs els agrada venir a Jesús a buscar coses i llavors penso que necessitem més vigilància que no hi ha. Per motius com aquest, més d'un centenar de veïns de Jesús van assistir ahir a la xerrada que va donar l'equip Roca de la Guàrdia Civil en el Centre Cultural de Jesús per tal d'organitzar-se i posar fre a l'onada de robatoris que s'està patint en els darrers mesos en aquest poble. Cambiar los hábitos de entrada y salida de la vivienda, porque las personas que intentan entrar en los domicilios siempre están 2 o 3 días vigilando los movimientos que hacen las personas. Otro de los consejos es, antes de salir de la vivienda, siempre comprobar todas las puertas y todas las ventanas que estén bien cerradas. Els veïns de les zones més afectades inclús s'han organitzat a través d'un grup de WhatsApp per estar en contacte i avisar-se de la presència de persones sospitoses. Se van pasando información entre unos y otros para que estén atentos por si ven ese vehículo, a esa persona. Aparte de que es eficaz, más eficaz es que luego toda esa información que han recolectado nos la envíen a nosotros para que podamos hacer un análisis y proceder a una investigación, porque puede ser que ese vehículo que hayan visto realmente esté vigilando una casa. Davant la proposta d'alguns veïns de realitzar patrulles ciutadanes, el grup Roca va desaconsellar-ho perquè asseguren que s'exposen a que passi alguna desgràcia perquè no sàpiguen com actuar. I una trentena d'agents de la policia, guàrdies civils i policia local han participat avui a la jornada sobre intervenció policial en casos de violència de gènere que s'ha celebrat en el Saló de Plens de l'Ajuntament de Sant Antoni. Durant la jornada s'han abordat temes com la legislació bàsica sobre violència de gènere a l'Estat i a Europa, així com la coordinació entre forces i cossos de seguretat i la policia local per la protecció de les víctimes de violència masclista, tenint en compte que cada cas és diferent. Las situaciones de violencia de género son individualizadas y que cada una es distinta de otra. Entonces, bueno, pues hay que estar delante y hay que conocer la situación y saber actuar, y para eso precisamente es para lo que sirven estas jornadas. Les obres de la carretera de Santa Eulària han obligat a tallar temporalment l'accés a la carretera de Santa Lletrudis per als cotxes que van en sentit cap a Santa Eulària. Els vehicles que van cap a Vila, en canvi, sí que poden accedir-hi, com també es poden incorporar a la carretera principal els vehicles que van cap a Vila des de Santa Lletrudis. S'ha eliminat, però, el carril d'incorporació i el seu accés cap a Santa Eulària i Caixostais duraran fins dissabte, segons han informat des del conseller d'Eivissa.
La companyia Thomas Cook celebra demà una jornada de portes obertes en el centre de formació d'Eivissa per cobrir 100 nous llocs de treball per l'inauguració del seu primer hotel a l'Estat aquest estiu. Entre els llocs diferents que necessita cobrir hi ha un cap de cuina, un cap d'espa, un responsable de manteniment o un cap de barra. Els candidats que vulguin presentar-se hauran de tenir experiència i formació en llocs similars, com en hotels de 4 i de 5 estrelles, i en l'àmbit internacional i amb un maneig del castellà i l'anglès fluid. La jornada serà aquest dijous, de 10 del matí a 2 del migdia. Seguim amb altres qüestions, perquè el primer trimestre de l'any està sent especialment sec. Les pitiüses i la manca de pluja està afectant en els cultius. Els agricultors alerten que si la cosa no canvia i arriba l'aigua, les collites d'hivern es veuran greument minvades i demanen mesures per afavorir la recuperació dels aqüífers. La poca pluja dels darrers mesos preocupa especialment els agricultors, que veuen perillar els cultius d'hivern. Estan amb una falta d'aigua que els ha fet minvar en rendiment a la majoria. Parlem de cereal, parlem d'esfarratge, parlem de cebes, cols, patates, tot això s'ha hagut de fer amb vapor d'aigua, però aquells cultius de secà, sobretot esfarratge, sí que tindrà un rendiment molt, molt baix enguany. Segons dades de l'EMET, l'hivern està sent especialment sec a les pitiüses. Destaca el mes de febrer, quan a Eivissa només han caigut 1,6 litres per metre quadrat dels 40,6 que són habituals. Una xifra molt allunyada de les precipitacions de l'any passat, quan van ploure 119 litres per metre quadrat, el triple del que és normal. Aquestes pluges van afavorir les reserves hídriques, però no suficientment, i des de la cooperativa alerten del perill d'una sequera sense que recuperin els aqüífers. De moment se segueix extraient aigua, sobretot per consum urbà, que és el que més consumeix, sense limitació, i això ens deixa els agricultors desprotegits completament. En aquest sentit, reclamen que s'aprofiten les aigües regenerades de les depuradores per donar treva als aqüífers i que aquests puguin tornar a uns nivells que facin viable la seva activitat. El Consell de Formentera ha signat avui la continuïtat de secció concertada entre la institució insular i la cooperativa del Camp. Amb la ratificació d'aquest acord, que va ser aprovat per unanimitat, el passat ple de febrer, la cooperativa rebrà una subvenció de 115.000 euros destinats a promoure la recuperació del sector agrícola i la millora de l'entorn rural i paisatgístic de Formentera. Des de l'any 2015, amb la seva refundació, la cooperativa del Camp desenvolupa una important feina en el progrés de l'entorn agrícola de Formentera. Des d'aquell moment, el Consell ha invertit prop de 1.400.000 euros en el seu finançament. Un dels projectes més destacats de la cooperativa aquest any és un projecte pilot que consistirà en el conreu de plantes aromàtiques. Aquí hem sembrat 2 hectàrees de farratge, fer una experiència pilot amb aromàtiques, amb plantes aromàtiques, perquè tenim d'aigua. Clar. El moviment Friday for Future arriba a Eivissa. Es tracta d'una campanya iniciada per un grup de joves de la nostra illa, denominat Joventut Eivissenca, que sumen a un moviment mundial de conscienciació contra el canvi climàtic. 7 estudiants d'entre 16 i 18 anys han convocat una concentració silenciosa aquest divendres, com també han fet altres joves de 1.200 ciutats de tot el món. A Eivissa es concentraran a les 6 de la tarda a Salamera de Vila. Els joves han iniciat també una campanya de recollida de signatures a change.org, dirigida al Consell d'Eivissa per fer la concentració i conscienciar la ciutadania. Volen aconseguir canviar el futur del planeta i que els polítics s'impliquin en aquest objectiu. I'll get a hairy face. And when I'm 19, scientists will say the world has got... I l'Ajuntament de Sant Eulària ha iniciat el procediment de licitació de les feines de millora del parc del Familià, del barri de Cas Capità. Malgrat que el parc és molt recent, ja que només han passat 3 anys des de la seva inauguració, està sotmès a un desgast important, ja que suporta una mitjana de 600 usuaris cada dia. Per això es posarà més paviment de cautxú, més bancs i taules de pícnic, una de ping-pong, es plantaran 14 arbres per incrementar els espais d'ombra i també es posarà un vàter d'obra per substituir el desmuntable que hi ha actualment. El cost de licitació de les obres és de gairebé 172.000 euros i el període estimat d'execució del projecte és de 6 setmanes. És un parc que vàrem inaugurar ja fa uns anys, que ha tingut moltíssim d'èxit, té uns 600 usuaris diaris, per tant té un tute molt important, té un èxit molt important, i fruit d'aquest ús, molts de veïns ens han demanat millores, ens han demanat més zona de cautxo, més zona sintètica, ens han demanat uns servicis
que siguin definitius, no com els provisionals que existeixen en aquests desmuntables. En aquest moment, més zones d'ombra, és a dir, millores que es vagin demanant, millores que són legítimes i que són coherents. Els zombis tornen a Sant Antoni, i això que encara no és estiu. El pròxim 6 d'abril es celebra la tercera edició de Survival Zombie, que concentrarà més de 300 jugadors per als carrers de ses països, tractant de sobreviure o de multiplicar el nombre de zombis. L'esdeveniment tindrà lloc entre les 11 de la nit i les 5 de la matinada, i el consum d'alcohol està totalment prohibit. Què va passar amb els supervivents del primer Survival Zombie celebrat a ses països l'any 2016? ¿Qué pasa cuando los zombies se van y te quedas tú con la gente que sobrevive? ¿Son como tú? ¿Son buenos? ¿Vais a trabajar juntos o vais a separar? ¿Vais a luchar por los recursos? Aquesta és la temàtica en què es centra la tercera edició del Survival Zombie de Sant Antoni, que celebrarà el proper 6 d'abril entre les 11 de la nit i les 5 de la matinada. Un esdeveniment en el que s'espera que hi participin entre 300 i 500 persones i del que també podran gaudir els no participants. No solo para la gente que venga a participar, sino también para la gente del pueblo que quiera ver un espectáculo diferente, ¿no? Y que aquí funcionó muy bien, pues están invitados a venir y a pasarlo en grande. És, a més, un esdeveniment 0-0. Es un evento donde el alcohol y cualquier otro tipo de sustancias está prohibidos. Eso creemos que es un aliciente porque para que la gente pueda divertirse de otra manera. Enguany, com a novetat, els concursants podran adquirir un antídot per ressuscitar o per no ser infectats. Les entrades ja estan a la venda a la web oficial survivalzombie.es. I aquest diumenge, amb motiu del 40è aniversari del Consell Insular d'Eivissa, s'ha organitzat un concert amb la Sinfonia número 9 d'en Beethoven, una obra que culmina amb soda a l'alegria, com saben, reconeguda com himne de la Unió Europea. L'espectacle tindrà lloc al migdia en el recinte firal d'Eivissa. Les entrades són gratuïtes i es podran recollir a la seu del Consell fins divendres, en horari de les 9 del matí a les 6 de la tarda, o en el recinte firal de 9 a 2 del migdia. El director del concert, en Juan Francisco Ballesteros, ha destacat que és la primera volta en què un cor acompanyarà una sinfonia a Eivissa. De fet, la posada en escena comptarà amb més de 100 artistes, entre músics i cantants. Encontrem a l'Orquestra Clàssica d'Eivissa, una nova formació que aprofitem per a presentar a través d'aquest concert, format per músics eivissencs i músics també de fora de l'illa, i el Cor de Cambra de València, la Boa de l'Am. A més dels solistes, la soprano Natàlia Perelló, la mezzosoprano Adriana Mayer, el tenor Vicent Romero i el barítono Fernando Piqueras. I és Gastrojueves, la campanya de promoció de la restauració local de Santa Eulària s'acaba demà. Des del dia 24 de gener fins aquest 14 de març, una quinzena de restaurants han oferit tots els plats de la seva carta a meitat de preu, tots els dijous a la nit. En el Gastrojueves d'enguany, a més d'establiments del poble de Santa Eulària, on va néixer la iniciativa, i de Sant Carlos, que hi participa des de fa un parell d'anys, també hi ha hagut un restaurant de Cala Llonga. S'ha pogut tastar així cuina eivissenca, francesa, italiana, holandesa o tailandesa, així com carns a la brasa o fumades. Segons l'Ajuntament de Santa Eulària, Gastrojueves és la demostració que hi ha vida més enllà de la temporada d'estiu. Eivissa patrocina els esports. La cursa de passatge a passatge és aquest diumenge i, com és habitual en aquest tipus de proves, s'haurà de tallar la carretera, en aquest cas la de Sant Eulari. Des de l'organització demanen paciència, respecte als voluntaris i avisen que intentaran que les molèsties siguin les mínimes. La cursa popular de passeig a passeig, que es farà aquest diumenge, obligarà a fer talls temporals de la circulació a la carretera de Santa Eulària. La carretera s'anirà obrint de forma progressiva a mesura que vagin passant els participants, de manera que el temps en què els vehicles no poden fer-la servir es redueixi al mínim. Malgrat això, l'Ajuntament vol recordar que existeixen vies alternatives per a desplaçar-se, com ara l'antiga carretera de Santa Eulària o la carretera de Sant Joan. A més, es demana la col·laboració dels conductors perquè extremin les precaucions quan es torni a obrir la carretera i es respectin els senyals provisionals i els voluntaris de la prova.
La cursa de Passeig a Passeig sortirà des del port de Vila a les 10 del matí de diumenge i la carretera estarà tallada des d'aquell moment. L'organització ha fet uns càlculs del temps màxim de tall de la via a diferents enllaços amb vies principals. Així, cap a les 10:35 quedarà oberta la cruïlla de Can Clavos, a les 11 quedarà lliure la cruïlla de los Cazadores i a les 12:30 tota la carretera ja estarà oberta. S'ha de recordar que les obres que s'estan fent a la via ha provocat la cancel·lació de la prova de patinatge que forma part, habitualment, d'aquesta competició. I aquesta setmana es para d'en Jerome, jugador del San Pablo Futbol Sala, va estar convidat en el programa esportiu de Caixa Casa, el Deportef, on va parlar de sa lluita que viu per millorar les condicions de vida de seu fill, que pateix una malaltia rara. Una causa a que s'hi han sumat molts a col·lectius de Silla, entre els que estan, per exemple, els bombers o el propi equip del San Pablo, que precisament aquest cap de setmana s'enfrontarà a l'Arinus. Serà un partit en el que tot apunta que es reincorporarà en Carlos Jiménez, que no ha deixat passar l'oportunitat de Deportef d'agrair sa implicació de la societat eivissenca amb el seu fill i reclamar més mitjans per tractar aquesta malaltia que pateix el seu fill. Són difícils d'investigar, costosos, però ja a nivell fisioteràpies i teràpies especials Eivissa no està preparada i quizás deberíem empezar a plantear-nos si queremos ser una gran isla en tenir totes aquestes coses que crec que són primordials per a la vida. Demà seguirem amb cel clar i temperatures estables. El vent serà del nord-oest, moderat amb algun cop fort, i a la mà hi haurà força 5 o 6 i fort temeró. I passat demà tornarem a tenir cel clar i temperatures una miqueta més altes. El vent serà del nord-oest, moderat, i a la mà hi haurà força 4 o 5 i maró. Res més. Avui els deixam amb l'exposició d'en Adrián Cardón, Antoni Planells i na Doralice Sousa, titulada Retrobament. Tal com el seu nom indica, és el retrobament de tres amics que es posen al dia a través de les seves obres. Ja saben que cap a les 10:10 arriba el programa de Santa Eulària de Riu més a prop i que poden seguir informats a través de periodicodivisa.es. Que va ser una molt bona nit i fins demà. No tem más jeito, acabó. Boa sorte, no tengo que dizer. São só palavras e o que eu sinto não mudará. Tudo que quer me dar é demais, é pesado, não há paz. Tudo que quer de mim, irreais, expectativas desleais. That's it, there's no way, it's over. Look, I have nothing left to say. It's only words, and what I feel won't change.